Arranquem la Nadal a Cigalera. Va. Què m'estàs sentint? Jo si em moc no puc cantar. Sóc arritmic. Què li darem en el nom? Què li darem que el faci ser bo? Passes i dríblics i xuts i excuses. Passes i dríblics i no millorem. Què li farem a vida i obra? Què li farem al formós propó? Li farem classes de dona excuses. Li farem classes de motivació. Ojo, ara. Pam, pa, pam, que ets per estar tant. Pam, pa, pam, pam, que jugar amb el sol. Si no és la premsa, és culpa de les baixes. Agafa el bro i torneu a cantar. Molt bé, molt bé, molt bé. Una cançó que ja cansa una mica. Una cançó que ja s'ha d'acabar. Entrenem més i no tants dies lliures. Que corren molt, però corren molt poc. No ploris, Xavi, que a final de campanya. No ploris, no, que et fotran al carrer. La cançó aquesta és pel noi de Terrassa. La cançó aquesta és pel Pelopó. I l'última, estribillo. Tam, pa, da, pam, que la gent desperta. Tam, pa, da, pam, hem jugat amb el sol. Si no és la premsa, és culpa. Baixes, agafa el bro i torneu a cantar. Torrevi, torrevi! Pam, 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 que la gent està alta. Pam, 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 que hem jugat amb el sol. Si no és la premsa, culpa dels baixes. Agafa el bro i torneu a cantar. El Armengol! El Armengol! He intentat dissimular. I el cota. No, I el no cul a Sevilla, i el cul a Sevilla. No tinc to. Increïble, tio. Tu pots cantar amb la mateixa tota de la cançó. Perquè no en sé. Sí, sí, sí. No en sé, no en sé, no en sé. Tinc altres virtuts. Bueno, salut a tots i a totes, cigaleres, cigaleres. Sí. Tindrem força contingut durant Nadal, no us deixarem tranquils. Però sí, sí, sí. Bones vacances a tots, bon Nadal. Bon Nasal. I on barbes trobar-se. Disfruteu de les vacances, de Xavi. I també bon any nou, que l'any que ve, jo que sé, no tinc niño sigui o no, però, no, perquè si no això no ho arreglarem. Impossible. Salut a tots i a totes. Pues i vinga, que vagi bé. Xavi.